Amb tu vaig aprendre. Sense ànims d'ofendre. Us haig de dir, amb el cor trencat, que el nivell cultural de la vila està molt per sota del terra. Potser influeix el fet que siguem la segona vila en importància en aquesta comarca minera en què ben bé els nostres gentilicis podria ser els talp. Doncs durant generacions hem viscut més temps sota terra que fora d'ella. Freddy Alberto i jo escoltàvem arrepenjats a la barra del Siboney les paraules de l'alcalde de la vila a la seva entrevista setmanal a la ràdio local. La ràdio local l'havia creat el consistori per donar l'oportunitat a una sèrie d'exconvictes a pagar amb hores els seus deutes amb la societat. Un grapat de malfactors dels que es diu que no podies donar-los la mà quan te'ls presentaves o perdies els anells, rellotges i fins i tot, en molts casos, les ungles. Eren tan fins que alguns assegura que va fer 2 petons als presentadors i en arribar a casa van trobar a faltar la dentadura. Aquella setmana, l'alcalde parlava que havia contractat els serveis d'un professor perquè donés classes de cultura general a tots els ciutadans de la vila. L'alcalde es comenta que era un excomptable, però no de xifres, sinó d'aquells que anaven per les places majors dels pobles adjacents contant històries i mantenint la flama de la cultural popular. El professor va passar per la vila com l'ase de Vitòria, sense pena ni glòria. Es diu que durant els dies que va exercir de professor a la vila no va captar l'atenció de cap nen, ni de cap adult. Era tan fred que diuen que si et deixaven a l'alè, al clatell, se't congelaven els peus. Els adults continuaven fent la seva rutina al Siboney i els nens esperaven a la porta del local que sortís algun adult perquè els portés a casa i li donés el menjar. No sempre coincidia que l'adult agafava de la mà al seu fill, però això poc importava. El professor va decidir començar a donar classes al Siboney per intentar educar algú. Es presentava a primera hora del matí, quan fins i tot el fum del local dormia. Però els assidus al local no fem acte de presència fins ben entrada la tarda, quan ja la llum del sol no es fa nosa als ulls. Luz Helena va haver d'aprendre a obrir el local als matins, amb la llum del dia, i haver d'instituir-se a fer cafè. Va ser quan va assimilar que el cafè no s'obria amb l'obridor de les ampolles i no portava l'etiqueta de Moritz. Va assabentar-se aleshores que l'aigua es podia utilitzar per alguna cosa més que per omplir les botelles de licor. Es va documentar i va esbrinar que el cafè se servia en tassa i no en una gerra gelada. Es va il·lustrar en l'art de fer un somriure al primer client que li demanava les coses si us plau i sense mirar-li l'escot. El professor va desaparèixer un bon dia, sense acomiadar-se de ningú. Algú el va veure marxar de matinada, amb una maleta tan menjada per les arnes que només li quedaven les rodes. Quan els clients habituals del Siboney van fer acte de presència local cap al vespre, van trobar a la Luz Helena escrivint a les parets del local 1001 vegades: Contigo aprendí que existen nuevas y mejores emociones. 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 Bueno, doncs aquí teníem aquest escrit que escoltàvem del nostre invitat avui a la Casa de l'Artista. Conta'ns una miqueta d'on sorgeix aquesta idea. Doncs aquesta idea va sortir de... Jo escoltava un programa de ràdio on feien uns contes així hipersemblants com ara són aquests, que jo els he adaptat als boleros. Cada conte està inspirat en un bolero, ha recollit les paraules del bolero i he fet el conte. Com veus, són històries de perdedors, de gent fracassada, que no hi ha futur ni present amb aquests personatges, i és una mica un còmic, no? Són coses molt exagerades d'una realitat que sobrepassa la realitat, bueno, que no és real, no? Que és fictici, podríem dir, no? I molt exagerat, no? Que és el que busco, buscar una mica la ironia, buscar una mica el joc de paraules també i el joc de...
Hem sentit cosetes dels lladres que et poden furtar hasta les ungles. Jo he sentit el refrán, no?, de que igual passes pel costat d'un lladre i et roba els calçotets, però les ungles és algo curiós, saps? Que et fortin les ungles. Sí, el que busco és això, no? Coses que sorprenguin a l'hora de llegir-lo i que veguis realment que no pot ser, no? Però és per donar èmfasi amb això, amb els personatges. A cada conte hi ha un personatge diferent que ve d'un... Hi ha toreros, hi ha futbolistes o exfutbolistes, minaires, boxejadors... Bueno, cada conte surt un personatge i sempre és un personatge que no ha tingut un passat gaire maco ni tindrà un futur, per dir-ho així, no? Que són... Els personatges que veiem en aquesta història són Luz Helena i, si no recordo malament, hi ha un altre nom que diu Freddy Alberto. Freddy Alberto, sí. Potser sigui l'alcalde i Luz Helena és la cambrera? La cambrera, sí. Clar, si vas seguint tots els contes, tot i que es poden llegir per separat, són contes que tenen una vida pròpia per separat, no? Però sí que és veritat que hi ha una línia. Tan correlatius un detrás de l'altre. Sí, comença, doncs el primer comença que presentes el local, que és el Siboney, la cambrera, que és la Luz Helena, i buscava, o vaig intentar buscar, que els personatges tinguessin noms de telenovel·les, no? Per adaptar-lo també als boleros, no? Per aquells que no sabem què és un bolero, la gent que segurament ens està escoltant i veient sabran què és un bolero, però conta'ns una mica què és un bolero i què és adaptar el teu escrit o la teva narració a un bolero. Un bolero, bueno, és un estil musical, no?, que per mi bueno, a mi m'encanten, jo sóc un gran fan dels boleros, i ja amb els boleros les lletres del bolero ja no són gaire alegres, no? Ja veus que són també, doncs això, de perdedors, de desamor, un desamor, no? Que és el que he intentat plasmar amb els contes, no? I el bolero és això, una música lenta que ve de Latinoamèrica, no sé ben bé d'on venir, si de Mèxic o dels orígens no el sé, però és veritat que són molt macos d'escoltar. Comentes coses de contes. Quantes conts de contes o històries narratives hi ha? La intenció és fer uns 30. Si estic aquí és per això, per acabar d'enllestir-ho. Ja tinc més o menys la meitat del projecte fet i voldria d'entre 25 o 30 que fossin. Has parlat que hi ha diferents protagonistes, des de futbolistes a toreros, algun protagonista repeteix o algun... No, els que repeteixen són els que viuen al poble, diguéssim, a la vila, però els que van de passada, que són realment el centre de la història de cada bolero, aquests són sempre nous. Vale, interessant. I la vila... Hi ha un moment, un punt, on tots es trobaran al final del conte? Mira, doncs això no havia pensat, gràcies per... És que més cert és com avui en dia està molt de moda el tema pel·lícules i això, tema Marvel, no? És que al fin i al cap s'acaben trobant tots a l'última pel·lícula, dic, no sé, potser es troben aquí el torero, el futbolista i la Luz. I els pelem a tots allò. Podria ser, pot passar. No m'ho havia plantejat, sincerament, al final, no, havia pensat això, que fossin històries ben independents, però no havia pensat un final així. Ja tens un final diferent, no?, de poder ajuntar aquests tots personatges, si són 25 o 30 contes, doncs al 31, ajuntar-los tots i a veure què passa. Sí que és veritat que molts dels personatges que passen acaben morint. Llavors, aquest ja seria difícil que... Doncs al final no se trobaran. Tots no. La majoria marxa perquè no entren bé amb la vila o en la vida de la vila, però molts moren, sí. Este escrit, la veritat, que va, com se diu, no? Com anillo al dedo, a nosaltres, ja que nosaltres estem a la ràdio, a la Senya Ràdio, veiem que aquí els exconvictes o els presoners van a la ràdio a parlar. Aquí nosaltres solem portar artistes, escriptors i tal. Quina idea més bona de poder portar a aquest tipus de gent, no? També perquè facin hores extras. De fet, aquí... M'agrada la idea. Aquí portar nosaltres així me llevaran feina a mi. El que diu la narració és que l'Ajuntament havia contractat a exconvictes per portar a la ràdio, no? Per donar unes hores de servei, que també és això, és una manera d'identificar els personatges que vull remarcar. Has parlat de que tots els personatges mores, parlàvem aquí de l'alcalde arriba al final de la història? Sí, en principi sí. Perquè si no el poble de la vila se'n va a pique, hem començat en la vila que era una mica de gastre, o sigui que si la vila sense alcalde al final arribarem a pique. Ell arribarà. És curiós perquè és un personatge que va sortint amb moltes històries i a cada una de les històries es va descobrint un aspecte d'ell, no? D'altres no passa molt per sobre, però sí que és veritat que amb l'alcalde, que sincerament està inspirat en un alcalde de veritat, es va veient cada dia aquí, per exemple, això de que és excomptable, per exemple, o d'altres històries, no? Però sí que hi ha uns detalls en cada conte que van sortint i van deixant anar
un detall del personatge. L'alcalde tenim nom oficial perquè aquí hem nombrat dos noms, que era Freddy Alberto i Luz Helena. L'alcalde no té nom. No té nom. I el narrador tampoc. Vale. Haurem de buscar-li un nom interessant. Aquí al poble ne pots trobar algun de... Parlem una miqueta del primer, diguéssim, si ja tens més o menys començat el projecte, quin és el primer conte que surt, si és aquest que hem llegit un fragment o serà... No és aquest, però sincerament no te'l sabria dir ara mateix, quin és el primer, perquè els tinc per ordre, els vaig anar fent i ara estava repassant justament els últims per donar-li vida. Encara no tinc definit quin serà l'ordre, per dir-ho així. És només els contes que estan enfocats en boleros, tindrem algun tipus de dibuix representatiu, portada on es vegi la portada diferent de cada llibre per distingir els diferents toms? Això ja serà cosa de l'editorial. Aquest llibre ja està, diguéssim, pactat amb una editorial i entra dins d'una col·lecció. Llavors serà, m'imagino, la línia de la col·lecció que facin. Nombràvem l'editorial, ja que estem, anem a fer una mica de difusió de la publicitat de l'editorial. D'on surt aquesta... Edicions Temenos. Edicions Temenos. D'on són? De Barcelona. La seu està a Barcelona. Sí, ahir ja he publicat algun llibre de poemes, que jo bàsicament he escrit poemes sempre, però ara m'he volgut adentrar en la narrativa. Més faena. Més faena. Això que no falta, la faena, que donaria al coco, la veritat. Bueno, comentaves una mica, anem a parlar una mica dels contes i comentaves també una mica de la teva història. Volem saber com vas iniciar en el món del poema o en el món de l'escriptura. Bueno, el món de l'escriptura i del poema ve ja de fa uns quants anys, perquè en tinc uns quants anys. O serà la pandèmia, perquè la pandèmia va donar molts escriptors i músics. La pandèmia va fer molt de mal, per desgràcia, però també va fer molt de bé. Va donar molts de músics, cantants, escriptors... Jo feia d'aprenent amb una impremta. Llavors era un temps en què a les impremtes, clar, no hi havia com ara, que podies corregir-ho, o l'ordinador ja et corregia, sinó que les impremtes, antigament, quan jo vaig començar fent aprenent, es feien... els llibres, tot el que feies ho havies de fer a mà amb unes lletretes de plom, que es deia la tipografia, i ho havies d'anar fent així. Això després s'imprimia amb un paper i ho havies de portar a una persona que sapigués català, perquè llavors quasi bé ningú o pocs en sabíem el català. Faltes d'ortografia? Faltes d'ortografia, per exemple. I teníem un corrector, totes les impremtes solien tenir un corrector de confiança, no? I la nostra, allà on treballava jo, teníem un sastre, el sastre del poble de Berga, que a més era aficionat a la poesia. Llavors, quan jo anava a portar-li perquè em corregís, em deia, vale, jo et corregiré l'escrit, però tu m'has d'escoltar un parell de poemes meus. Llavors era un canvi, però em va fer adentrar-me en el món de la poesia. Jo al principi, sí que és veritat que quan anava deia, ostres, ara aquí aguantar dos poemes... Però no... Empresa no anava, suposo, no? Devies anar en temps, perquè entre dos poemes imprimir... És veritat que era un temps que no hi havia empreses, perquè quan feies, ara tot és d'avui per demà, tot d'avui per demà. Però abans quan et portaven, per exemple, una revisteta per fer, podien passar mesos fins que la vinguessin a buscar. Perquè, bueno, tampoc no era una feina ràpida. Home, no, però això si me dius que hi ha que fer-ho a mà, la tipografia, després passar-lo a algú que llegisca tot el text, que mira que no hi havia cap falta d'ortografia, i després imprimir-lo, vaya faena, no devia ser notícies del dia, perquè si no, la notícia ja ha passat. Avui en dia, com tu dius, tot funciona superràpid. La gent avui en dia anem a... Amb la impremta que jo era així. Sí que és veritat que ja se sentia a les ciutats grans que hi havia altres sistemes, de fotocomposició, de linotípies, però nosaltres érem tipògraf, era un art. Era un art, ara que ho dius era un art, sinó no, l'escriptura, el poema és un art, i a més això, passar d'una tipografia, de passar-la després a escrit i després imprimir-la, la veritat que és una feina. I quan havien de fer il·lustrar, per exemple, feies un cartell de festa major, que havies de posar, avui haurà ball, per exemple, i il·lustraves, no és com ara, que agafes una foto, un dibuix de Google, fiques una parella ballant, abans ho havies de fer amb gravat, i amb un gravat havies de dibuixar-ho amb una planxa de linòleum, rascar-ho... Vaya feina, no és com avui en dia que la intel·ligència artificial fiques dos homes ballant i ja surten ballant. És molt fàcil avui. Hem nombrat a l'editorial, volíem saber també si ja es pot adquirir algun dels contes i on els pot adquirir. No, perquè això serà tot un grup, serà tot un conjunt, quan surti sortiran tots, amb la mateixa edició. Format físic, digital? Físic, en principi. Físic, en principi. I se podrà adquirir a les llibreries? A les llibreries. Vale, perfecte. Anem a descobrir més cosetes de tu. En aquest cas,
nascut a Berga oficialment? O sigui, sí, vaig néixer a Berga. I ara anem a parlar una miqueta del poble, no? Què t'ha paregut el nostre poble, que et sembla... Has agafat bon temps, entre cometes, fred, però no vent. Bueno, és una cosa que a mi no em molesta. A mi el fred, la pluja m'agrada, vull dir, no em molesta. Per mi, quan diuen bon temps, ja per mi ja és bon temps, això, no? No em molesta. També m'agrada la calor, no diré que no. Però sí que és veritat que a mi la pluja, poder per això, per el tema de la poesia, de la melangia, tot això, no? Em porta molt això. Parlant de la melancolia, en aquest cas, parlant del tema, en què t'inspires a l'hora d'escriure? Aquí està clar que traiem els contes dels boleros, però també has dit que estàs en el tema de la poesia. En què inspires o com són els poemes? Són més amorosos, són de desamor, són de queixa social? Tinc de tot. He publicat 4 llibres i quasi bé... Sí que hi ha una línia quasi bé única que porta tots els llibres, que és la solitud, però hi ha, per exemple, el penúltim, l'anterior, que es diu Vi blanc vi negre, doncs eren tots jocs de paraules, eren divertits, vaja, per dir-ho així, però tenien un trasfons, sobretot social, perquè eren crítica, però era una crítica tot amb jocs de paraules, no sabria com dir-ho. Si tens algú al cap que ens pugues nombrar, este últim que has nombrat, de Vi blanc vi negre, alguna petita frase o algun petit tom? Amb això sí que no soc... No tens retenció de memòria, no? Estic fatal de la memòria. Jo vaig apuntant-me tot, saps? Ho escric tot en boli i en paper, com antiguament feies tu per impremta, però ho escric, després escric i dic, no sé què he ficat. Llavors torno a pensar. Bueno, més coses que volem saber de... No t'he preguntat el nom, suposo que el vídeo ja mos posarà l'editor el teu nom, però jo vull saber-lo. Vicent Zumajo. Vicent, bueno, doncs jo soc Aritz d'aquí de la Sénia, també, i ens dediquem al món de la ràdio. Més cosetes que volem parlar-ne dels contes. Hem nombrat que hi ha toreros, futbolistes, concretament l'alcalde aquí, boxejadors també. Quins són els personatges més estranys que podrem trobar al conte? Perquè futbolista i torero són dues professions molt diferents, però bueno, són habituals de sentir. No sé si estranys, però sí que vull remarcar això, que per exemple, el torero serà un torero fracassat, evidentment que no... uns cantants de boleros... El torero ha sigut alguna vegada agafat, perquè no tots els toreros tenen un xapai, que se diu. Havia estat agafat, sí. Hi ha excantants de boleros que no havien triomfat mai, i tots els que, per aquestes característiques que no han acabat de triomfar, van tots a parar al Siboney, no? El Siboney podem dir que és el bar, no? És el bar, sí. El Siboney és un nom inventat o un nom... No, és el nom d'un bolero. És el nom d'un bolero. I li vaig posar aquest nom al local. El local és un local fosc, quan es descriu aquí sempre està ple de fum, de gent que està bevent tot el dia i... La cambrera suposo que sempre serà Luz Helena, que sempre estarà detrás escoltant les històries d'aquests fracassats en este cas. I sempre hi ha 2 personatges al bar, que és el narrador i el Freddy Alberto, que sempre estan també allà, són assidus del bar. Hem parlat de la notícia tràgica de que tots acaben, diguéssim, arribant a un final, quasi tots. Tots, sí, molts, i molts desapareguts, que ningú sap on han anat a parar. Sí, el que soltàvem aquí no, que havia desaparegut era el professor desapareix. En aquest cas, suposo que Luz Helena arribarà al final de la història. Sí, Luz Helena, sí. És que la Luz Helena, almenys, que havia descobert algo de l'aigua que pugui arribar al final. Més coses que podem parlar dels contes són el personatge que més afecte tu li has agafat i el que menys t'ha agradat a l'hora de descriure-lo, o inventar-lo, o crear-lo. Mira, poder parlar dels toreros perquè no és un tema que estigui molt identificat, tampoc que conegui gaire, i vaig haver de documentar-me per definir-lo, per saber què és el que era una verònica, o saber el que era una mitja verònica, no sé. I per agafar una mica de vocabulari vaig haver de documentar-me perquè no tenia ni idea per on agafar-me. I el personatge més estimat per a tu, o sigui, el més desconegut podria ser el torero? El més estimat per a mi, dels que han sortit als contes, jo crec que va ser un pianista que s'havia enamorat de Luz Helena, però va quedar amb l'oblit. No va saber mai ningú que havia estat enamorat, però vaig pensar que havia quedat una història molt entranyable. Luz Helena al final no arriba a res a la història? No s'enamora, pobra? No, la Luz Helena representa que ha tingut alguns ex, i ella es va enamorar, per exemple, del torero, es va enamorar també, però tampoc no hi ha contacte físic, en cap compte. Has nombrat també futbolero o futbolista, jo que soc molt futbolero i m'agrada molt el futbol. El futbolista està representat en algun futbolista real o és un futbolista que... No, imaginari. Imaginari. És un futbolista també que no ha arribat a res. No ha arribat a res. De regional.
regional. Bueno, doncs de preferent, no ha passat de preferent. Així que, bueno, no res, ens queda quasi ja al final, podríem dir, de parlar-ne una miqueta, si et sembla, dels personatges que no han sortit o que apareixeran en les pròximes històries, i també, si aquí, a quants de dies estaràs a la Sénia per poder seguir escrivint, no? Seguir inventant aquestes històries, aquests contes. Sí, a veure si surt alguna cosa interessant. Quants de dies estaràs a la Sénia i quins són els personatges que queden a la història per descobrir. A la Sénia... Hem descobert futbolista, torero, hem descobert l'alcalde, hem descobert una miqueta Lucerena també, el pianista, què més tenim per ahí? Han de sortir comissaris de policia, per exemple, han de sortir algun mossèn, segurament, que farà sortir algun de l'església. Con la iglesia hemos topado. No sé ben bé. Aniran sortint. Tens la idea de quin és el personatge que tens pensat per a este poble? Ah, no havia pensat cap, veus? Faré un locutor de ràdio. Pues, mira, pues seria bo, estaria molt bé. Ja te donaré algun detall, si vols, te donaré algun detall. I després... Doncs aquí estic fins al dimarts i volia agrair per aquesta oportunitat d'estar aquí. M'ha ofert la possibilitat de conèixer aquest poble, aquesta meravella, que ho he trobat maquíssim, la veritat. I, bueno, una rebuda maca. Pues jo crec que no ens queda res més, només agrair-te la teva visita, que tindràs les portes obertes del nostre poble, i gràcies i benvingut a la Sénia. Doncs gràcies a tu, Àlex.